L'espai ioga Santa Eulàlia ha encetat una nova temporada al carrer Pla dels Naps. Diumenge, després d'un matinal de ioga Kundalini, la sala es va convertir en un petit i familiar concert del grup Arumbo, especialitzats en música medicinal que donava pas a aquesta nova temporada. Les 13 persones que van assistir-hi van poder gaudir d'un matí que es connectava amb el seu jo interior i d'un ambient agradable que els cohesionava com a grup. Les classes que fem regulars durant la setmana comencen a 8:15, i per la tarda les últimes acaben a 10:00. És a dir, que hi ha una franja horària diària bastant ampla. En el Instagram, Espai Ioga Santa Eulàlia, hi ha els horaris i allà es pot consultar. Durant la resta de la temporada, cada diumenge també farem matinals, de diumenge de 9 a 10:15, 10:15, disculpa, de 9 a 10:15, i també farem sortides de ioga i aigües termals a Caldes, que les tenim aquí al costat, i a més som punt informatiu de Vallès Oriental, amb la qual cosa doncs, col·laborem sempre amb entitats o persones del voltant. El local és una propietat privada en la qual viuen el Jordi i la Susana. La construcció, feta pel Jordi Pérez, s'ha fet a partir de materials reciclats i contenidors marins. Bueno, hem creat aquest espai perquè realment ens agrada molt el tema de reciclar i tot això. Aquesta casa està feta amb tot de materials reciclats. A dalt, el que és la vivenda, està feta amb contenidors, que és un producte que ja està obsolet pel transport, i al final pues, el compres i et fabriques un habitatge, no? I no has de consumir energia en posar totxos, en fer ciment, bueno, és una construcció més sostenible, no? I neta. Llavors, al final, tot el que hi ha aquí són materials nobles. És una casa que està molt ben integrada a l'entorn, no? Amb els colors, amb els marrons de la terra, amb bueno, tot el color que hi ha, no? El local obre de 8:15 a 11:00 als matins i de 4:15 a 10:00 a les tardes. Es donaran classes de kundalini i ioga, pranayames, respiració conscient, moviments impro, ioga familiar i iniciació a la meditació. Els caps de setmana es deixarà l'espai a disposició dels clients i es faran sortides dirigides.